Aquest matí, els quatre regidors de Junts a Lloret de Mar han presentat la renúncia a les responsabilitats de govern, deixant d'aquesta manera l'alcalde socialista Adrià Lamelas i el seu equip en minoria. El grup afirma que s'ha produït una pèrdua de confiança amb l'alcalde i els membres del seu govern, que s'ha anat agreujant amb els mesos i provocant ara el seu trencament. L'equip de govern de Lloret de Mar es queda en minoria després que el portaveu del grup municipal, Jordi Martínez, ha declarat a diversos mitjans que fa temps que la mala relació dins el govern era evident i que s'anaven prenent decisions no compartides, ni consensuades, ni comunicades amb els seus socis de govern. Per això han decidit trencar el pacte només un any després de l'inici de la legislatura. Martínez considera que la situació ha empitjorat aquest darrer any i declara que no pot continuar donant suport a les accions d'un alcalde amb una notable manca de lideratge, una evident falta de projecte i un nivell d'improvisació que Lloret no es pot permetre. L'equip de govern deixarà de comptar amb Jordi Martínez, que fins ara ha estat el primer tinent d'alcalde, amb la senyora Marina Nicolàs, que ha ocupat les regidories de Platges, Patrimoni Cultural, Promoció de la Ciutat i Foment de l'Ocupació, amb el senyor Nino Gómez, que ha estat el responsable de l'àrea d'activitats, infraestructures de telecomunicacions, gremis, serveis d'aigua i clavegueram, i amb Carles Clos, que ha estat regidor d'Esports, Gent Gran i Noves Tecnologies. Per tant, Junts es convertirà en el primer grup d'oposició per davant de Tots per Lloret, Esquerra Republicana, Més Lloret i Vox, sumant tots plegats 12 regidors. Per contra, el govern municipal es quedarà en minoria amb només 9 regidors.